La sessió que tenim a continuació és de Laura Barberà. Laura Barberà és una professora molt activa, jo crec que fa de tot. Fa classes i, a més, és experta en TICs, en noves tecnologies, i encara li queda temps per a participar en llibres de text, perquè fa poc vam tindre el plaer que va participar en el llibre que hem preparat per a primer i segon de batxiller des d'Andana Edicions, l'altre projecte que també està publicada. Però avui ella ens parlarà de com aprofitar algunes ferramentes TIC, en concret de videopoemes i d'altres materials. Per tant, Laura, quan tu vulguis, comences. Bé, com ha dit Francesc, doncs jo soc Laura Barberà. Fins l'any passat estava a l'ISBR, on he estat allà 11 anys i allà és on he desenvolupat les meves estreses TIC i les he aplicades també a l'aula. Ara ja estic a l'Institut d'Ontinyent, on intentaré a veure de quina manera tornar a reprendre l'ús de l'audiovisual a l'aula com a recurs actiu, que ara us explicaré què vol dir, perquè tot això és un procés, i sobretot que el centre tinga una miqueta de cultura audiovisual, que també és important. Bé, primer de tot, m'agradaria veure un videopoema, que és el producte del qual parlaré avui. Després intentaré explicar-vos com introduir l'audiovisual a l'aula, des del meu punt de vista, la meva experiència, el camí i l'arribada, aquests 7 anys en els quals li estic dedicant l'espai per a crear vídeos a classe o com ho faig. I després us explicaré la unitat didàctica, aquesta unitat didàctica del videopoema d'una manera globalitzada, no fer un videopoema, sinó quin és el projecte de poesia que jo porto a l'aula. Desglossarem la unitat didàctica per explicar-vos un poquet com poder portar-la vosaltres a l'aula també, qui estigui interessat o interessada. I després, com fem què fem amb aquests productes i quina difusió podem dur a terme. I, finalment, algunes conclusions finals. Doncs bé, aquest és el primer repte, perquè el que jo volia plantejar-vos per a començar és veure un vídeo. Ho intentaré, si veieu que no se sent massa bé, doncs m'ho dieu i jo lleve l'àudio i vos explico un poquet el contingut. Vinga, anem allà. No callarem les dones, no callarem. Contra el silenci de la història, sense esborrar-se els compassió, conscienciació. No existir les dones, tot practicant la submissió, que s'inculcaven de la infància, marginació. Ens han negat la nostra força, han esborrat els nostres dons, massa cronistes de la història. No hem existit, car no s'ha escrit en els seus llibres la nostra vida. No callarem contra l'oblit les dones. Fa massa segles que ho fem. Defensarem el que ens pertoca. No callarem. Exigirem tots els drets adquirits i lluitarem pels que se'ns neguen. Igualtat en el treball i la família. Paritat en les religions que ens admiren, com la nostra. Igualtat en l'educació i en el poder de decisió de les escoles, dels empreses, ajuntaments, universitats i institucions. Fora per sempre la imatge cruel de tants homes com amant del món, sense la dona. No callarem les dones. No callarem. Bé,
aquest és el videopoema que he triat. Podia haver triat qualsevol altre videopoema. Aquest el van fer unes alumnes fa un parell d'anys i me'l van entregar de manera voluntària el dia de la dona i va ser prou significatiu per aquest sentit, però podria contar aquesta mateixa història en qualsevol dels que puguem triar, no? Bé, doncs, començant amb la part inicial, de com comencem o què fem, doncs el que tenim és que per a mi el camí de l'audiovisual és un camí que ha d'anar molt a poc i la màxima de mica en mica s'ompli la pica per a mi és important, no? Són xicotets continguts que has d'anar introduint a poc per a no plantejar-te un repte massa complicat des del principi, però per una altra banda sabem que és un producte que ofereix moltes possibilitats i que a voltes el que ens costa és començar. Aleshores, el que intentaré jo és posar aquest graner de sorra, donar aquest xicotet pas, que és aquesta presentació per a que vosaltres pugueu començar. La primera recomanació bàsica és fer un producte curt i senzill, perquè com anem a demanar grans produccions i aleshores el videopoema ens facilita aquesta tasca. Bé, partint de la meva experiència, doncs el meu camí és un camí de 7 anys en els quals he estat treballant l'audiovisual i comença amb la introducció del videopoema a l'aula de segon de batxillerat. El meu projecte és un projecte de poesia a l'aula de segon de batxillerat i també, com veureu, té les seves ramificacions o el podem aplicar a qualsevol projecte de poesia. La meva sorpresa en l'any 2013 va ser que un alumne em presentava un vídeo voluntari perquè al principi començàvem en reptes, no teníem un projecte que fèiem a l'aula, sinó que eren reptes voluntaris que es podien fer i com veieu aquests videopoemes de seguida han tingut una repercussió i han rebut alguns premis i alguns reconeixements en diversos concursos de cinema escolar. Però tenim El poble, La vida sense ell, que és un book trailer, tenim treballs monogràfics, per tant tenim diferents modalitats perquè el vídeo és molt plural i serveix per a tots els camps. Però jo ara, com veureu, ens centrarem en el videopoema. A banda de tots aquests, podem dir l'arribada, perquè és el dia d'avui, però aquesta presentació la puc anar a poc actualitzant, perquè té molts... Cada any ampliem el nombre de productes. Bé, així no és una presentació curta. Se m'havia oblidat dir-vos també que aquesta presentació la podeu trobar al Twitter, en un tuit fixat que tinc al meu compte de Twitter. Laura Barberà Borràs és Laura Barbor. Al final de la presentació també el tindreu. I, clar, cadascuna d'aquestes, en la presentació podeu accedir a tots els curts, que estan tots en obert a YouTube, que també tinc el canal de YouTube, també podeu veure els cursos educatius. Bé, més cosetes. Parlem del videopoema. El videopoema és el producte estrella, jo el faig anomenar el producte estrella perquè ha tingut molt d'èxit i sembla que és molt, per als alumnes, sembla que és assequible, per dir-ho d'una manera, i fins i tot per a nosaltres també, per a poder fer-lo. Aquesta imatge també és de la presentació, jo li dic que el projecte és un projecte de poesia, però li dic concurs de videopoemes, que la finalitat és imaginar versos i crear emocions a partir d'ací. I bé, tenim així la frase que diu què és l'art sinó una manera de mirar, doncs nosaltres la mirem o la remirem amb la perspectiva que nosaltres volem destacar. Bé, el videopoema és una càpsula audiovisual curta, no té més de... A voltes heu vist que és molt curteta, per això la podíem visualitzar. No dura més de a voltes un minut i mig.
Té un altre nom també que es diu el Videolit, que és una càpsula de contingut literari, però en concret de poesia. S'anomena també poesia en moviment per aquest dinamisme, per donar-li dinamisme al text poètic i sobretot la importància de la reinterpretació. Qualsevol text, quan cau en les nostres mans i li dones imatge i li dones una forma, la teva forma pròpia, doncs reinventem el fet poètic. Citant a Josep Porcar, que és un per a mi, dels poetes inspiradors, que és també productor de poesia audiovisual al seu blog Salms, diu art potenciador de sinestèsia, emoció i reflexió, sentiment i pensament. Per tant, és un producte molt global en el qual podem treballar. I podem treballar perquè, en realitat, el que tenim és el fonament. El fonament és el text audiovisual. És molt difícil elaborar un guió per a un alumne, per a una alumna, fins i tot per a nosaltres, els professors o les professores, i aleshores el guió del poema ja el tenim. I això és molt important, perquè el primer pas ja l'hem donat. És com fer que aquest guió dur-lo endavant. Bé, en la videopoesia, partint de la diapositiva que tenim així al davant, és el final d'un procés. Nosaltres el que fem és plantejar un projecte de poesia. En segon de batxillerat, jo el que faig és donar tota la poesia junta, tot el contingut de poesia que tenim, i aleshores aquesta avaluació és l'avaluació en la qual nosaltres treballem la poesia per projectes en segon de batxillerat, cosa que és molt ambiciosa, però realment funciona i els alumnes estan contents també en aquesta manera de veure-ho o de treballar-lo. I aleshores el primer pas és l'anàlisi de poemes. Això també ho podem fer, per exemple, per al dia de la poesia, per exemple, podria ser, doncs tu agafes un grup un compendi de poemes i a partir d'ahí s'analitzen aquests poemes. Se creen uns equips de treball, parelles, en el seu moment ajuntàvem les taules, ja sabeu que ara ens hem de reinventar, però continuem treballant-ho. I aleshores, per equips de treball, repartim els poemes, analitzem i comencem a familiaritzar-nos. I aquesta activitat, a banda de curricular, ens serveix per a començar a saber quin poema ens agradaria donar-li imatge, o imatge i so. Per tant, citant a Trempadi Rivero, l'ús actiu de l'audiovisual a l'aula implica els tipus d'activitats que es realitzen i com s'integren dins de la dinàmica del procés d'ensenyament-aprenentatge. Si no té sentit el vídeo dins d'un projecte, no cal fer vídeo. El vídeo no vos dirà, a veure si fes un vídeo de poesia o un videopoema. No, ha de ser el final d'un procés més llarg o més elaborat. Si no, per a mi no té sentit també basar-nos en aquestes teories. Aquest projecte de poesia, per exemple, continua en una segona part, que seria compartint aquestes experiències. Ens hem repartit els poemes, ens hem repartit els autors, les èpoques, cadascú a la seva, aplicant-ho a la seva manera. I a partir d'ahir compartim el que hem après amb la resta de companys. Aquesta activitat que tenim així va ser una activitat on vam llegir Vicent Andrés Estellés i ells anaven, no tots, cada grup va llegir un poema i d'aquest poema van destacar idees que tenien per a reflexionar com a activitats inicials. Aquesta activitat funciona molt bé, els alumnes d'una manera informal comencen a compartir i a més ens adonem que reciten, perquè clar, diu això i jo vull destacar aquesta part i aleshores ja vas veient també quines habilitats té el grup. Bé, dins d'aquesta part del projecte a mi m'agrada fer una activitat que me pareix molt enriquidora i és visualitzar poemes. Els dono, per exemple, el mateix poema
a diferents grups o ells trien quin poema volen donar l'imatge i dibuixen. Una nit de lluna plena tramuntarem la carena lentament sense dir res. Si la lluna ple al ple, doncs també el feu la nostra pena, aquest poema de les corrandes d'exili, de Pere IV, doncs els alumnes van interpretar, li van donar imatge i aleshores també els pots explicar que també amb imatge ens pots crear videopoemes si se te dona bé pintar i si no també tens programes que te poden ajudar a fer-ho de manera digital. I aleshores relaciones també l'art amb la poesia amb altres arts, com és el dibuix o la pintura. Bé, dins d'aquest projecte arribem a la part de fer un videopoema i aquesta és la presentació. Jo utilitzo molt els Canva, molts visuals per a explicar-los moltes coses, en realitat. I és dir, si tu pots visualitzar una idea al teu cap, en la teua ment, i aquesta idea te la vas imaginant i li vas donant forma, escena a escena, tall a tall, doncs aquesta idea val la pena, paga la pena i la pots portar endavant. Això és la màxima. Aleshores, quan algú té alguna idea, dius, tu la veus clara, creus que és possible? Doncs endavant, no? O sigui, sempre intentant que la motivació siga el més important. Bé, aquesta infografia, que és de la presentació que jo els passe a ells, és alguna, és més llarga, però he destacat aquesta, i diu què fa que una producció siga un èxit, què fa que pugues dur endavant un projecte audiovisual, perquè el procés és important també, però el guió és molt important, i el guió ha de ser consistent i ells ja tenen aquest guió. El guió és el fonament del text audiovisual i aleshores ells ja el tenen creat. Fins i tot la càpsula o el poema és tan curt que l'has d'estirar amb música, l'has d'estirar repetint fragments o destacant-ne i aleshores el guió ells ja el tenen. I aleshores a partir del guió ja van creant els seus personatges, van triant les imatges, el so immersiu, aquesta música de fons que hem escoltat, espero que l'hàgiu escoltat bé perquè no sé si se sentia bé del tot, però aquestes són com prepares l'alumnat per a preparar el videopoema. Bé, aquest Canva jo el vaig trobar en Geniali, és una plantilla de Creative Commons, crec que l'ha utilitzat també Connecta13, si no m'equivoque, i és molt plural i serveix per a fer molts projectes. Aquests projectes és per a dissenyar projectes de treball en general. Però és un punt de partida que funciona perquè visualment ells apunten, o sigui, quins són els meus punts forts, quins són els febles, tu els ensenyes que, clar, si tu eres molt bo editant, però hi ha algú que vulgui editar, que no hagi editat mai, que puga... I aleshores ahir és quan comences amb la filosofia o amb la metodologia de treballar per projectes. Doncs jo no soc molt bo recitant, doncs m'agradaria recitar perquè és una cosa que per mi sol no faria mai. Com li donaríem aquesta difusió, si ens agradaria utilitzar el YouTube encara que siga privat per a pujar. Ja estic dient que això és en batxillerat. A l'ESO li donaríem difusió, per exemple, fent m'agradaria fer un... Així, no? M'agradaria que ho vegera la resta d'alumnes de tercer de l'ESO, per exemple. Doncs això seria suficient. Sempre a voltes busquen col·laboradors que apareixen en els títols de crèdit i també això, doncs també l'ajuda entre iguals o buscar-se, doncs també és important. I bé, dins de la rúbrica, he volgut fer un extracte de la rúbrica de mode expert, com ser el director expert o aconseguir el títol de director o directora experta. Doncs què anem a tindre en compte? Doncs que la veu siga clara i expressiva, hi ha unes pautes de viva veu d'aquest concurs també o aquesta plataforma que ens ajuda a saber quines són la velocitat, el ritme, el to. Alguns no eixiran bé, però en general se valora la lectura, es valora també l'enriquiment del text audiovisual, per exemple, aquesta càmera lenta que hem vist, l'ús del blanc i negre, les mans, els primers plans. Jo crec que les tècniques audiovisuals són bàsiques i després tu pots anar enriquint-les.
Bé, el missatge, si l'hem sabut interpretar, si l'hem reinterpretat, com l'hem entès, no? Si ens hem fet entendre. Així en l'esforç personal cadascú es valora el seu esforç personal i els companys valoren l'esforç personal també de la resta de l'equip i l'equip de treball és l'ambient de treball en el qual si és satisfactori, si s'ha cooperat, si s'ha utilitzat el consens. Bé, això és una rúbrica, però que és important, no? També tindre en compte o tindre models de rúbriques. Quan ja hem acabat amb el procés del projecte i ja hem presentat o ja hem acabat, què fem en el nostre producte? Doncs els productes a concurs. El primer de tot és fer un concurs en la classe i triar a veure quins són els que, seguint la rúbrica d'avaluació, quins són els que tècnicament, de so, d'imatge, si ho han sabut transmetre, si han treballat en equip, perquè això també es nota en el resultat, doncs quin seria el producte estrella de la classe. Si un text audiovisual no està fet per a veure's, no és la finalitat d'un text audiovisual és veure's. I, per tant, mostrar els resultats al públic. Doncs el primer premi ja és ICE i ells ja se senten super... La finalitat del text ja s'ha produït. Aquests que tenim així són els productes que vam presentar aquest any al concurs de la MISE, que ara us explicaré, en la secció oficial. I bé, així teniu l'enllaç a la web i ara a la web de la MISE, que per si voleu saber alguna coseta més. Bé, els productes a concurs, aquests són alguns dels productes que hem portat a concurs i que han aconseguit algun premi. I així sí que volia destacar la importància de la Mostra Internacional de Cinema Educatiu MISE, que és una mostra valenciana. Cada volta està tenint més importància. Fa 7 anys vam començar a treballar presentant els cursos a concurs i tenen una secció que és la MISE València, que és un vídeo que és també la promoció de l'audiovisual valencià i en valencià. Aleshores, ahí és on nosaltres sempre participem, primer per a donar-li difusió, perquè de seguida això pren una difusió, perquè, per exemple, aquest primer, que és la divisa de la Maria Mercè Marçal, doncs aquest va aconseguir el premi del públic. Vam aconseguir, en el seu moment, no sé si no recorde, però van passar les 1.000 visualitzacions i ara en porta moltíssimes més. El poble de Martipol, que és el que voldria posar-vos, però no sé si me donarà temps i si no, doncs us convido a veure'l perquè el trobeu en YouTube, fiqueu el poble MISE i us hi serà i esbiar. Doncs aquest va ser projectat en una gala MISE en el Palau de les Arts i les Ciències, vull dir, va ser que millor premi, no necessitem més que reconeixement i difusió. Això és un videorelat, per exemple, que treballes els relats breus i després també, una volta has trobat el relat, doncs també li pots donar imatges, també molt encertat. I aquest any també hem tingut un accèssit, un grup d'alumnes, en temps de confinament, en la missa a casa, doncs encara van fer aquestes coses. Un dia qualsevol que és també de Martipol. Els agrada molt als xiquets i a les xiquetes Martipol, l'entenen molt i els arriba molt. Bé, a banda hem acabat amb el projecte, li hem donat difusió i de sobte, hi ha voltes que els projectes tenen vida pròpia, evolucionen i et sorprenen. Això és el que va passar, ha passat en alguna ocasió i una de les últimes ocasions que ha passat va ser que uns alumnes van crear un canal d'Instagram que es diu Colometa News, també tenint en compte la protagonista de la plaça del Diamant, i aleshores anaven fent històries i presentaven reptes, presentaven preguntes. Qui és Estellers? El poeta del poble? Escriu poesia compromesa? I aleshores tu anaves fent votacions. Ahir mateix també eres un entretants i ells presentaven així les seues preguntes, les seues inquietuds.
I aquest va ser un dels projectes que naix després i que també ens ensenya o els intentes també dir que les xarxes socials serveixen per a moltes coses, no? I que la cultura, la literatura, l'educació és molt important i que a les xarxes també pot tindre presència. Instagram serveix per a moltes coses i a més és que fixeu-vos que visual és. Aquesta és una creació d'un alumne amb el seu poema, ficant-hi la seva imatge, que després la va digitalitzar, foto, i la pujàvem a un Padlet. Un Padlet és com un mural i teníem un mural visual de totes les il·lustracions o tota la poesia gràfica que anàvem fent, com aquesta, no? Que és així en patis, i així estic, i la foto és d'unes olives de l'hort escolar, vull dir, és molt, molt bonica. I està feta en Canva, per exemple, no? Aleshores estem a Instagram, utilitzem Canva, utilitzem el Geniali, utilitzen moltes xarxes socials i moltes aplicacions. Tot això es vas guiant tu també, però ells sempre et sorprenen i saben utilitzar moltíssims recursos. Després també tenim els concursos de poesia visual que també estan dins d'aquestes xarxes que creixen, no? Aquestes xarxes, aquests projectes. Bé, deia Fuster que ni tots els versos estan fets, ni tampoc explorades totes les maneres de recitar-los. Jo he canviat recitar-los per interpretar-los perquè ja la interpretació digital de la poesia doncs és al segle XXI ja més que recitar pots fer 1000 coses, no? Perquè està el projecte de poesia però està el projecte de fer poesia gràfica. O sigui, i no és tan complex, per exemple, no? Bé, jo ja estic acabant i tenim algunes conclusions. És difícil començar, els alumnes a moltes voltes saben més que nosaltres de tecnologies, no són competents digitals en moltes ocasions, però saben més que nosaltres i això ens frena, no? Recordeu que és començar amb un simple pas, el complicat que és, no? Allò que però és de mica en mica, doncs, xicotets reptes, ara vaig a veure si puc fer això i perdre una miqueta aquesta por, perquè realment l'aprenentatge o l'ús de l'audiovisual és molt potent, no? Tant per als alumnes com per a nosaltres. Creativitat, foment lector, treball en equip, motivació, vull dir, és molt complet. També he de dir-vos que ara el treball en equip està més complicat, però es pot fer i també ho demanes d'una altra manera o intentes donar-li la volta, reinventar-lo, però jo seguís fent tertúlies literàries al pati, jo intento seguir treballant d'aquesta manera, fòrums digitals o buscar-li quines estratègies des de casa també poden fer, no? Poden treballar també, des de casa poden utilitzar eines col·laboratives. I per una altra banda, aquests esports inicials o aquests reptes que ens plantegem nosaltres, doncs hem d'anar molt en compte, tant per als alumnes com per a nosaltres, doncs aquestes frustracions. És que jo tenia aquesta idea i aquesta idea no m'així bé, aleshores els productes han de ser senzills i per això la videopoesia es planteja com un producte inicialment fàcil. I per una altra banda, doncs, no abusem. Jo faig un projecte audiovisual a l'any. Considere que no podem abusar. Si tots estiguérem fent vídeos cada 2 per 3, doncs els alumnes i les alumnes es cansarien. Aleshores, tu fas un projecte i ells saben que és el projecte i si hi ha dins del centre hi ha més gent que està treballant, doncs intentar quadrar de quina manera no abusar o que no es coincidisquen projectes audiovisuals, perquè és una feina extra. Bé, m'ha quedat per veure el videopoema del poble, però crec que ja ho tenim bé de temps i donar-vos les gràcies, dir-vos que tot està per fer, que tot és possible. Martí i Pol, altra volta entre nosaltres. I així és on teniu la presentació en Laura Barbor, en Twitter i també, doncs, si voleu qualsevol cosa, doncs, estic a la vostra disposició. Bé, Laura, doncs moltes gràcies a vosaltres. per les teves idees. Molt bé.